Molt bona gent, avui us portem un unboxing una mica diferent donat que, bueno, necessitava un comandament i aquest estava d'oferta, així que si us sembla bé, comencem avui, vale? Què passa? Ostres, que ha marxat la llum. A veure... Què va, què va? Re. Hòstia. Doncs bueno, sembla que ja hem solucionat les dificultats tècniques i com podeu veure ha canviat una mica l'unboxing. Hem decidit, bueno, començar per aquesta edició col·leccionista de Shin Megami Tensei 5, un dels millors JRPGs que s'han fet mai, una de les millors sagues, i em quedo curt. Així que, si, bueno, ni us imagineu com d'il·lusionat estic amb aquest unboxing, perquè a part l'edició és una passada, ha costat un munt de trobar-la, i estic super, super hypejat pel joc, o sigui, m'encanta, m'encanta Shin Megami Tensei. Així que, bueno, no cal dir res més, simplement comencem. És una saga que porto seguint des de fa segles. O sigui, sempre han sigut jocs que quan jo era petitó eren bastant fotuts per mi. Però bueno, i com a missatge us diré que en comptes d'especular amb aquest tipus d'edicions, gaudiu-les, obriu-les i simplement disfruteu del joc que hi ha dins, perquè és una tonteria especular. Si la voleu tindre per col·leccionar per vosaltres, vale, però l'especulació és absurda, i amb aquesta edició encara més. Així que comencem a obrir això perquè és gloriós, la veritat. Mare meva, no m'ho puc creure, eh? O sigui, la vull obrir amb cura perquè, com podeu veure, la decoració és increïble, ja de la pròpia edició. I la vull obrir amb molta cura, la veritat. És impressionant. És una passada, tu. Ah, vale. S'obre així, el que estic veient. Vale. Amb molt de carinyo, amb compte. Amb molt de compte. Té unes pegatines aquí, també. S'obrirem. Mare meva, és que... és una passada. Espereu que baixo una mica i així la veieu. Millor. Perfecte. Calia veure la... de... ara. Calia veure la peu perquè és molt alta. Mare meva, quina passada, tu. Bueno, com podeu veure, el... ja la decoració de l'exterior és bastant imponent. Però és que això promet, la veritat. O sigui, mireu quina autèntica passada. Ja la capsa és... anem a obrir-la. Mare meva. Uf. Quins nervis, quins nervis. Ah, que hi haurà, que hi haurà, que hi haurà. Ah. Aquí tenim primer la bossa. El soundtrack que ve. Uau, quina passada. Ara ho mirem al detall, no us preocupeu. Uau. I per aquí el llibret amb els dimonis. Mare meva, quina passada, tu. La caràtula, que és impressionant, o sigui, m'encanta, com podeu veure. La capsa metàl·lica. I el propi joc. Uah. Quina passada, tu. Quina autèntica passada d'edició.
sigui, m'encanta. O sigui, és una autèntica virgueria. M'encanta, tu. Així que anem a mirar, a veure què porta aquesta edició al detall. Perquè jo ara mateix estic flipant. Per una part teníem la bossa, anem a obrir-la. Perquè això és nivell. Oh, amb el Jack Frost aquí, com ha de ser. Clar que sí. Bossa, bueno, simplement la típica bossa de... per portar cosetes petitones, però jolín, com mola, tu. Sí, jo estic flipant, de lo xula que és. La capsa metàl·lica, que ja us he ensenyat, és bàsicament la portada que tenim regular, però distribuïda en les dues parts. Bastant impressionant, de veritat. I ara... aquestes coses sí que m'agradaria obrir-les amb una mica de cura. Vale. Mare meva, tio. Quina passada d'edició, tu. Estic flipant. És que ni us imagineu com estic flipant jo ara mateix. Uaaah, la llista de tots els dimonis. Veieu el que us deia? Jack Frost aquí. Ostres, tu. No faré spoilers perquè vull que gaudiu del joc, els que sou nouvinguts. Vale? Però bueno, com podeu veure, és una autèntica passada aquesta edició. La gent que ens agrada així en Megami Tensei, les estàvem esperant des de fa temps. I no em paneixo a res. O sigui, és 100% espectacular. És tot el que pensava que seria aquesta edició, honestament. Estic supercontent ara mateix. El que sí que... bueno, això ho deixem per aquí. Com podeu veure, l'interior de la normal està molt bé. O sigui, és un disseny. És el mateix que disseny que aquí és exterior. Jo, per suposat, el fotré aquí, ara mateix. O sigui, aquest s'ha de lluir. I les veus en japonès s'han de descarregar a part, per cert, perquè es venen a Europa en anglès i al Japó al revés. S'han de descarregar les angleses. Bueno, jo què voleu que us digui? Per 99 euros em sembla molt bé. I això m'ha molat molt. Primer, la portada aquesta m'encanta. Vale? I a part, venen els dos al mateix disc. I si us fixeu, tenen, per una part, la banda sonora del primer disc conté diferents melodies de tots els Shin Megami, i el segon disc és la melodia, les melodies del propi joc. I uau, espectacular, mare meva. Bueno, tinc pressa per jugar, així que anem a fer una recopilació de tot el que ve amb la edició. Però bueno, jo ara mateix ja us dic que caldrà anar a jugar perquè estic flipant de com mola tot. Mare meva. Deixem així, aquest per aquí, a veure si s'aguanta. Bueno, ja es veu. Crec que es veu bé. I com podeu veure, aquesta és l'edició sencera. I bueno, espero que hagueu gaudit d'aquest unboxing. Jo estic bastant flipat ara mateix perquè m'encanta, m'esperava una edició una mica més cutre, per així dir-ho, i que va, és de puta mare. Així que bueno, gaudiu molt i ja us aniria a quedar al joc. Ja us dic que bueno, és impossible que no m'agradi. Així que us recomano fer-li una ullada a la saga perquè hi va molt, molt la pena. I després, si us enganxa, no dubteu en comprar aquest joc. D'acord? Vinga, una versada, gent. Fins una altra.